Bueno, pues com els acaba de dir, antes d'anar a publicitat, anem a parlar ara de literatura, d'un llibre que mescla les matemàtiques en la geografia i la història. Una combinació que podria ser a priori algo complicada, però no. David Salvador Sáez, autor de la Odisea de Numeratron. David, hola, què tal? Un plaer parlar amb tu. El plaer és meu, espero que estigueu tots bé per ahir. Per a mi, de veritat, que és un plaer molt gran estar així en el vostre programa, en tota la vostra audiència. Així que moltes gràcies per aquesta oportunitat. David, eres professor d'educació infantil i psicopedagogo i has decidit publicar un llibre que es diu La Odisea de Numeratron. Parla-mos de què és este llibre, de què va, com va néixer esta idea. Pues mira, és un llibre que està escrit amb una base pedagògica i una base didàctica, d'acord? Perquè el que he volgut és crear un material educatiu que estiga entre dos mons, entre el món de la literatura, per això té el fil conductor d'un drac de les matemàtiques, però també que estiga dins de lo que és el món educatiu i dels col·legis. És un llibre perfecte per al pla de foment lector, però també és un llibre que se pot treballar en casa, que se pot llegir en casa i gaudir d'una bonica, lo que és una lectura bonica, ¿no? D'acord? Entonces, la idea d'aquest llibre és, bueno, el que és el drac Numeratron, que és un drac de les matemàtiques que viatja per tots els continents del planeta Terra. La idea és de lo que és la meva programació de les oposicions, que jo me vaig presentar, on este drac formava part del meu fil conductor. Quan jo vaig acabar, me vaig donar compte que no volia que el meu drac caiguera pues, un poquet en el que és l'olvid, ¿no? Entonces, lo que vaig agarrar és que vaig crear este mateix fil conductor a través de 15 lectures i les vaig transformar en el que és un llibre amb una base pedagògica, com he dit abans, però també que contribuirà a lo que era el foment del pla el pla de foment lector dels centres. I, per tant, és un llibre que naix de les meves oposicions, naix de les aules d'educació primària de la nostra comunitat valenciana, però que també pretendís això, pretendís que sí que es gaudisquen de la lectura. Ahí tendríem en pantalla el que seria el protagonista, ¿no? El protagonista del llibre, ese drac. Correcte. És Numeratron, que ve de la paraula número, pues de número, Numeratron, que és un drac de les matemàtiques que viu en un planeta molt llunyà. Però és un planeta, Rubén, per a la nostra audiència, és un planeta que se caracteritza per l'amistat, per el companyerisme, i li diuen el planeta pitagòric, en honor a Pitàgores. Un dia, una nit de tempesta, com les que pront tindrem així en la comunitat valenciana, una rata penada anomenada 4 baixa al bosc dels números i agarra els 10 números, des del 1 fins al 9, sense oblidar-nos del número 0. I els porta al nostre planeta, al planeta Terra, i els amaga per els 5 continents. I és en aquest mateix moment quan es comença la gran odissea de Numeratron, que viatja des del seu planeta fins al nostre planeta per a poder arreplegar i recuperar tots els números que li ha furtat la rata penada. Aquesta rata penada que han vist també fa un moment ahí en les nostres pantalles. Serien els dos protagonistes d'esta història, no? Correcte, seria Numeratron per una banda i E4, que és la rata penada, per una altra banda. Però les persones que compren el meu llibre i que vagin a gaudir de la lectura no sols van a trobar-se a Numeratron i a E4, sinó que se van a trobar altres personatges que van a ajudar al nostre protagonista d'una forma gratuïta i que els van ajudar a través de l'amistat, a través del companyerisme, per els 5 continents del planeta Terra. Per tant, n'hi ha personatges secundaris molt familiars que van a poder trobar dins de lo que és la lectura. Quan jo parlava de que mesclaves les matemàtiques en la història i la geografia és perquè, a banda d'este país o este planeta inventat d'on són els originaris, els protagonistes, arriben al planeta Terra a llocs reals, completament reals, encara que formen part de la història passada, no? Correcte, perquè encara que el llibre és una ficció, és un llibre que és una ficció, jo he volgut ressaltar puestos i llocs del planeta Terra que tenen algun interès, ja sigui bé cultural, artístic o medioambiental, perquè el medi ambient i l'amor que jo sentís per als animals estan plasmats en aquest llibre, d'acord? Per això Numeratron visita visita un bosc de bambú en Japó o visita també algun parc natural en el que és Índia, d'acord? Entonces, ahí se va trobar una gran diversitat d'animals i, sobretot, va tindre missatges per a que el lector pugui anar descobrint el que és la protecció als animals i al medi ambient. Per tant, són puestos que jo considero que són molt importants. Bueno, hi ha alguns puestos com la Fontana de Trevi que tenen un valor cultural molt important i que els nostres xiquets i xiquetes, llegint el llibre, van a poder descobrir-los d'una manera lúdica i d'una manera entretinguda. Parles de la Fontana de Trevi, també he vist l'Estàtua de la Libertat. Parles de valors. Què valors poden aprendre els xavals llegint? Correcte, Rubén. És que jo com a mestre crec en la formació integral de la persona i per a mi la formació integral de la persona no és sols una realitat física que tu pots
percebre per lo que són els teus sentits, sinó que també hi ha una altra realitat que són els valors que a nosaltres com a societat ens defineixen, valors constitucionals com per exemple la llibertat, d'acord? Per això els valors els van a poder trobar en el llibre de forma transversal, és a dir, des que es comença hasta que termina el llibre, i els xiquets van a poder veure l'exemple, moltes vegades, de protagonistes que utilitzen l'amistat, el companyerisme, l'ajuda als demés, l'ajuda entre iguals i, per supost, la llibertat. Per això, la llibertat és un monument que jo he volgut ressaltar en aquest llibre. Estàs parlant d'estos valors, d'esta llibertat, però el llibre, des de l'inici, des de la dedicatòria, està ple de missatges positius, missatges que parlen de lluita per lo que vols i ho aconseguiràs. Correcte, perquè aquest llibre, les persones que ho tinguen a la mà, vull que sàpiga que per a mi era un somni publicar-lo i que he treballat molt per arribar a l'escola pública, he treballat molt en la meva carrera professional, porto 14 anys en el món de la docència i que quan jo vaig acabar les meves oposicions i ja vaig tindre la meva plaça, vaig publicar el llibre que per a mi era com culminar un procés, com culminar un cicle de la meva vida. Per tant, totes aquestes persones, xiquetes, que vull tindre un somni en la vida, tenen que saber que amb dedicació i amb treball constant tots els dies poden aconseguir-lo. I si algun dia s'obliden d'això, que agarren el meu llibre i que sàpiguen que si jo ho he aconseguit, ells també poden aconseguir-lo. Perquè tot és possible. M'agrada aquest missatge. N'hi ha pàgines que parlen de missatges de que tot és possible i que si lluitem per tot allò que somiem, pues, per almenys podem arrimar-se als somnis. És molt complicat barrejar matemàtiques, geografia, història, personatges fantàstics. Qual és la fórmula, jo no sé si el secreto de la Coca-Cola, per a que els xiquets s'enganxen a la literatura i puguen llegir? Pues mira, la fórmula sols n'hi ha una, és que les matemàtiques són reals, formen part de la nostra societat i tenen una utilitat. Per tant, això és el que jo vaig voler transmetre durant totes les meves oposicions en el que era la programació i que després se transmet també en el llibre. Les matemàtiques tenen una utilitat i com tenen una utilitat real, per això numerató, n'hi ha vegades en el llibre que té que utilitzar les matemàtiques per a poder resoldre alguna situació i les matemàtiques al mateix temps se transmeten. A on? Se transmeten a la cultura, se transmeten a l'art, se transmeten a puestos de la nostra vida quotidiana, perquè un xiquet moltes vegades per a poder fer un dibuix té que mesurar el que són els marges, té que mesurar el que té que els personatges que va dibuixar, o una persona quan té que fer una obra d'art també, o si tu tens que fer un llibre, tens que contar les paraules i els capítols. Tot això intervenen les matemàtiques i per això, com les matemàtiques estan presents en molts puestos de la vida, ha sigut molt fàcil unir tants continguts, tant els culturals com els artístics, com en aquests moments també els matemàtics i els continguts curriculars que venen de l'àrea de matemàtiques. És veritat, quan som xicotes fugim tots de les matemàtiques, o quasi tots, però després quan el fas més majoret el dones compte que les matemàtiques està en tot, està en el número de paraules, està en els espais, està tot. Qualsevol cosa té que veure en les matemàtiques. Quina edat seria la ideal per a poder llegir aquest llibre? Pues la idea seria, si tenen un bon nivell lector, seria entre els 7 i els 12 anys, però jo sempre el recomano entre els 8 i els 12 anys, d'acord? De totes maneres, és una lectura per a iniciar els xiquets en el que són els capítols, perquè normalment venen d'educació infantil i dels primers cursos de primària, on se treballa molt el que és l'àlbum il·lustrat. I quan se vol donar un xicotet salt a lo que és els llibres per capítols, és ideal perquè els capítols no són massa llargs, tenen un llenguatge molt senzill per a que els xiquets puguen entendre-lo i al final del llibre van a poder trobar unes activitats per a treballar o bé a soles o bé en família amb amics. Així que entre 8 i 12 anys seria l'edat recomanada per a l'Odissea de Numeratron. 8 i 12 anys, i si estan acompanyats dels majors, quasi que millor, no? Perquè així interactuen i treballen junts. Clar que sí, perquè a mi m'agrada molt els llibres que se puguen tocar, que se puguen llegir, però que també se puguen treballar. I si se treball és en família o és en amics, doncs molt més millor, perquè això, i més en els temps que estem vivint ara en aquests moments, estar en casa gaudint d'una lectura i fent algunes activitats per a entretenir-nos, jo crec que és molt beneficiós per a tots. El que és el disseny, els dibuixos, els personatges, la llum, el color, també influïs a l'hora d'estos llibres, no? Per als més menuts, per a que siguin més atractius i no troben sols les lletres, sinó que visquen i tinguin una lectura més alegre. Correcte, és que la idea de les il·lustracions del llibre és que apoyen o donen suport al text, d'acord? Cosa que passa al revés en els àlbums il·lustrats, on és el text el que apoya les imatges. En aquest cas no, en aquest cas són les imatges. I com era per a xiquets d'entre 8 i 12 anys, volia que fossin unes imatges que tingueren com un disseny artístic
tradicional, però que foren un poc minimalistes, perquè moltes vegades, si tu carregues molt les imatges de molts detalls, els xiquets se perden. Entonces, el que volia era que Numeratron i el que foren l'essència del capítol estiguera contingut en el que són les il·lustracions del llibre. Així que espero que vos agrade i, bueno, i segur que durant tota la presentació aquesta podeu veure-les per pantalla. Sí, ara mateix estem veient el videobook, que bueno, això també és una faenassa molt gran a l'hora d'escriure un llibre, perquè ara no sols escrius un llibre, tens que fer-te un videobook i tens que fer-te una gran feina darrere, Saps què passa? Que jo me considero mestre i autor, d'acord? Perquè he tingut la capacitat de poder coordinar aquest projecte, d'acord? Però en el temps en els que estem ara, el material audiovisual és molt important, d'acord? Per això, per a mi, aquest tipus de presentació en mitjans de comunicació com el vostre és tan important, perquè se crea un material audiovisual que després, dins del llibre, n'hi ha uns codis QR on el xiquet o la persona que està gaudint de la lectura pot anar i pot veure aquest material com el book trailer, que me'l va fer Amaya de Cuentos en la Nube, que és una meravella, o el videobook, que jo volia fer com a autor una coseta molt diferent. És a dir, no volia sols que fos un llibre en el que jo estiguera passant el meu llibre i comentant-lo. Volia que reflectira dues coses. Primer, fer alguna cosa més innovadora amb un text que és original meu i que apareguem en diversos puestos de València, que és una ciutat que jo m'estime molt i que la considero com a meva, així que espero que vos agrade molt. I bueno, el videobook encara no ha sigut estrenat en YouTube, així que si el poseu vosaltres, per a mi és un plaer i un honor molt gran. Per nosaltres és un plaer acompanyar-te en esta entrevista, en aquestes imatges. A mi el que m'agradaria veure si la meva companyera per recuperar-ho és les imatges, perquè he rescatat algunes imatges del llibre en les que es veuen jocs molt emblemàtics, com acabem de dir, tenim, mira, així un mapa que ajuda també als xicotets a col·locar-nos on estem i on estan tots, a reconèixer l'Estàtua de la Llibertat, la Fontana de Trevi, les piràmides de l'Egipte, ho tenim així, i comencen ja a conèixer on estem. Correcte, és que per a mi el que és la localització geoespacial és molt important i sobretot en les primeres edats de primària. Entonces, el tema de la geografia normalment és un tema que es dona dins de l'àrea curricular de les ciències socials, però que és molt avorrit per xiquets, és molt engorrós de donar-lo en classe. Per tant, l'ideal era que sempre tingueren els 5 continents posats en el que era l'inici del capítol i que després anaren veient Numeratron on es troba, per a que així tinguen interès i que desperti interès per el que és la geografia. I també, visualment i a nivell cognitiu, van assimilant el que és on està cada continent, la posició geogràfica. Sí, a mi m'ha agradat molt, i les activitats que n'hi ha al final de tot ajuden damunt a assentar més tots els coneixements que s'hagin pogut aprendre. Correcte. Per això nosaltres en educació primària treballem 3 tipus d'activitats. Treballem abans de la lectura activitats, durant la lectura i després de la lectura. I jo, com és un gran viatge i és una odissea d'un drac, he volgut redactar-les abans del viatge, durant el viatge i després del viatge. Són activitats que pretenen assolir els continguts que se van a donar dins del llibre, sinó que espero que vos agrade molt i que gaudiu molt, perquè les activitats estan en les 2 versions que n'hi ha ara mateix. Estan en la versió en valencià i també en la versió en castellà, que és l'Odissea de Numeratron. Ha sigut una odissea publicar aquest llibre perquè el ves tan complet i tan redó que quants anys has estat dedicat a ello? Perquè has estat parlant que va ser un poc el teu treball, no?, per a les oposicions, però després donar-li forma a crear-lo, quant de temps portes treballant en ell? Pues vas treballar en ell 9 mesos, perquè no sols és escriure un llibre. Com un part? Sí, exacte, com un part, molt bé. No sols és escriure el llibre, és redactar el text, corregir el text, fer les il·lustracions i saber a quin enfoque vols donar-lo i després trobar una editorial que te vulgui publicar i que puga arribar aquest llibre a tots els puestos i a totes les llibreries. Per tant, és un treball que de veritat que és molt costós i que se necessita molt de temps. Però una vegada el tens en les mans i saps que molts xics van a poder conèixer la teva història sense que tu els conegues a ells, és una satisfacció molt gran i jo convido a tot el món a que si tenen aquest somni de publicar un llibre, que se tiren endavant perquè és molt bonic la recompensa. Eres professor d'educació infantil. Alumnes de quina edat tens? Bueno, jo soc mestre d'educació infantil i primària i psicopedagogue, però en aquests moments soc tutor de quart de primària. Tenen 9 anys els meus alumnes, d'acord? I els agrada llegir? Es costa agarrar llibres? Moltíssim. No, ahí sí que les agrada llegir, d'acord? Sobretot tots els llibres que tenen imatges i que tenen una història que la troben motivadora per a poder llegir, d'acord? I per això aquesta entrevista la vull fer des de la meva classe, que és un lloc molt emblemàtic, perquè també tenia molta il·lusió d'estar en el vostre mitjà de comunicació, de fer-nos una presentació i crec que avui en la classe n'hi ha com una atmosfera
més bonica i més especial, així que sí. I ja tinc alumnes que tenen el meu llibre, jo també el porto a classe a la meva biblioteca d'aula per a que el puguen tindre i llegir gratuïtament. I bueno, pues a mi m'agrada moltíssim, m'agrada cada vegada que un xiquet, que un pare, que una mare confia en mi, compra el meu projecte i li l'entrega al seu fill o a la seva filla, perquè després els comentaris que m'arriben sempre són bonicos. Tinc un apartat en el llibre, que és el Club dels Xicotets Dracs, on els que ho han llegit me poden enviar els seus comentaris i tal, i de veritat que sempre m'han enviat comentaris positius i vos estic molt agraïts a tots, de veritat, moltes gràcies. Què curiositats t'han dit els teus alumnes que l'han pogut llegir ja? Pues mira, curiositats, m'han contat moltes anècdotes. Li canviarem el títol a alguns alumnes, d'acord? En lloc de posar-li l'Odissea de Numeratron, volíem posar-li l'Odissea de Quatron. Nosaltres m'han dit que perquè en lloc de ser Numeratron el protagonista no era Quatron i que no poguera trobar els números perquè no li agradaven les matemàtiques. M'han dit de tot, en veritat. Són moltes coses perquè la creativitat dels xiquets és molt gran. I de veritat que per a mi estic molt agraït, de veritat, per tindre el meu treball i bueno, si algun dia poguéreu vindre a la classe seria meravellós que poguérem fer un especial de televisió des d'ací, de veritat. Oye, no estaria mal, no estaria mal. Jo tinc ganes de recuperar les entrevistes en plató, de moment el Covid no mos ho està permitint, però a veure si, encara que eres professor en Alzira, no? Correcte, però jo volia fer aquesta entrevista allà amb vosaltres, perquè en amunt Alcoi és una ciutat que m'agrada moltíssim, de veritat, i a més n'hi ha una llibreria que és la llibreria Llorenç, que està apoyant molt el meu projecte, tant en valencià com en castellà, i que des d'ací a la llibreria Llorenç, moltes gràcies, el tenen allí, poden anar a comprar-lo perfectament, i és un puesto molt bonic, Alcoi és un puesto molt especial per a mi, i volia anar allí, així que jo te tinc que dir que el pròxim projecte literari tinc que anar a plató, però quan desaparega el Covid, o per lo menos que el mantinguem en ratlla el Covid, d'acord? Ja tens algo en el cap, un futur projecte, un futur llibre? Tens algo ja preparat? Pues mira, me vas fer el divendres passat el que era la sessió de fotos oficial del meu pròxim projecte, d'acord, que eixirà en 2021, perquè això porta molt de treball. Jo crec que un projecte n'hi ha que donar-lo a conèixer bé, d'acord? I és un projecte també infantil i juvenil, amb una festa temàtica que la vam celebrar fa poquet, el cap de setmana passat. No, és un llibre temàtic de Halloween, que Halloween és una festa que per a mi és molt bonica, té una història preciosa. He treballat en un il·lustrador que no ha treballat mai en Espanya perquè és de Latinoamèrica, i a part de tota la història n'hi ha una sèrie d'activitats molt boniques per a treballar les competències clau dins del pròxim llibre. També al final unes activitats que s'allunyen de lo que és la lectura, però que va agradar molt i que de veritat te dic que m'agradaria molt algun dia poder estar per allí i presentar-vos el meu pròxim treball, de veritat. Bueno, pues David, el pròxim treball que siga en plató, ¿vale? Jo t'espero, així que vaig apuntar-me en l'agenda. De moment, dime on poden comprar estos llibres, perquè ja m'has dit que en la llibreria Llorenç d'Alcoi el tenen. Dime també algun altre lloc o alguna plataforma que se pugui adquirir. Correcte, doncs mira, tant la versió en castellà, que és l'Odissea de Numeratron, que ha eixit en l'editorial Torre de Lis, com la versió en valencià, el gran viatge de Numeratron, que ha eixit en el Grupo Sargantana i en EPQ Editores, se pot aconseguir en qualsevol llibreria d'Espanya. En concret, en Alcoi el tenen en la llibreria Llorenç, però se pot demanar des de qualsevol llibreria. I també les grans plataformes, com Amazon, com la Casa del Libro i també el Corte Inglés, encara que jo com a autor sempre diré que n'hi ha que comprar els llibres en la llibreria i apoyar al nostre xicotet comerç, que de veritat que estan fent un treball molt gran, tant la llibreria Llorenç com la llibreria José Ramón així en Xirivella, en València, i totes les llibreries, que és una passada treballar en ells, que ens estan donant molt d'apoyo als autors en temps que és molt difícil vendre llibres. Però bueno, si alguna persona no se'n vol manejar de casa, en Amazon o en la Casa del Libro també el tenen disponible. I si no, també te dic una cosa, que toquen a la seva llibreria que coneguen, que allí el aconseguiran, i ara estan fent un esforç sobrehumà les llibreries per hasta portar-te els llibres a casa. Correcte, i totes les llibreries sempre tindran el meu apoyo i el de tots els autors que de veritat que fan un treball molt gran per tots nosaltres i per difundir les nostres obres, perquè de veritat, el llibre infantil i juvenil sí que se ven, sí que se ven, i sobretot per a Nadal, que és un bon regal, i aquest tipus de llibres no sols és el meu, n'hi ha més llibres encara que valen la pena comprar-los, llegir-los i tindre-los amb molt de carinyo, perquè jo encara que tinc 39 anys, tinc els llibres de quan era xicotet. I és un regal que me van fer i ho tinc amb molt de carinyo. Un llibre sempre és un llibre i la cultura sempre és cultura, i gràcies a gent com vosaltres podem difundir la cultura per els vostres mitjans de comunicació. Així que gràcies. David, tinc que dir una cosa, jo també tinc els llibres de quan era menut, els tinc ahí guardats i bueno, m'agrada ensenyar-los a la meva neboda i als meus nebots i que disfruten dels llibres que jo llegia. Molt bé. Se guarden com un tresor. Bueno, David, moltes gràcies per parlar amb nosaltres, per obrir-nos l'Odissea de Numeratron.
És un llibre molt xulo, un llibre pues, que mescla barreja les matemàtiques en la història, la fantasia, el món irreal i el món real, Així que, i sempre en vessants solidaris i aportant valors, que això al final és una cosa molt important en la vida d'avui en dia. Lo dit, David, moltes gràcies, un plaer parlar amb tu. Hem gravat aquesta entrevista mentre tu estaves en classe en el col·le. Crec que tens que obrir ara les portes o alguna cosa així que no et molestem més. Un altre dia fem una entrevista en plató o ahí en la teva aula i seguim parlant de literatura. Vale? Gràcies a vosaltres per l'oportunitat que m'heu donat. De veritat que és un somni estar en el vostre mitjà de comunicació, de veritat vos ho dic. He treballat molt també per arribar a vosaltres. I cuideu-vos molt tots, cuideu-vos molt i estem molt units com a persones que en aquests temps en els que estem vivint tenim que estar encara més units. Així que moltes gràcies i un abraç des d'Alzira. Un fort abraç. Espero que no hagis treballat molt. Jo no t'ho vull fer posar difícil, Així que no digues que t'ha costat molt, Per a mi el meu treball és un plaer molt gran. Jo me considero una persona molt afortunada, de veritat vos ho dic, de poder ser un referent per a xiquets i de poder treballar en ells, perquè el millor que tenim en la nostra societat, el millor són les nostres futures generacions, i jo estic en elles, així que, de veritat, per a mi és més que un treball. Gràcies, de veritat. Gràcies a tu, David. Un plaer. Es veiem pronte. Bueno, pues després de parlar de literatura anem a parlar d'un tema també serio, com és els centres d'Alzheimer. Per què? Perquè els centres de dia s'han vist obligats des de dilluns passat a tancar les seues portes. Anem fins al centre d'Alzheimer d'Ibi i després parlarem també en el d'Alcoi, perquè han tancat les seues portes i anem a saber què és el que estan fent en aquests moments.